12 y 50 minutos, entramos ya dins el temps de la entrevista aquí a La Mirada, que avui dedicamos a la Fundación Respiralia, una organización que colabora en la lluita contra la fibrosi quística y que tiene toda una serie de actividades de cara a este estiu, que hablaremos con el seu director gerente, en Carlos Pons. Bon dia, senyor Pons. Bon dia. I gràcies per atendre la petició de La Mirada. Deia que la Fundació Respiralia, que es va crear l'any 2006, és una entitat dedicada a col·laborar en l'atenció a la fibrosi quística. Si li sembla, començant pel principi, què és exactament la fibrosi quística? Senzillament, o en llenguatge senzill, és una malaltia genètica que afecta a tots aquells òrgans que produeixen secrecions, és a dir, el respiratori, el digestiu, el reproductor i també a la suor. A partir d'aquí dic que no és contagiosa, o neixes amb fibrosi quística o ja no el pots agafar, i que els tractaments avui en dia s'abassen amb els antibiòtics, que han millorat molt, una bona nutrició i llavors la fisioteràpia respiratòria, que és fonamental, juntament amb l'activitat física com a quart pilar que hem incorporat recentment. Perquè vostès a la Fundació Respiralia estan molt centrats en les pràctiques esportives, dirien que la seva bandera, a més de l'ajuda que puguin prestar també els pacients de fibrosi quística a les Balears. Sí, perquè a través de l'esport hem aconseguit un canvi de xip de la persona amb fibrosi quística, d'aquests nins i joves que antigament deien tinc fibrosi quística, no puc fer res, no puc anar d'excursió, estic cansat. Nosaltres els hem canviat en un programa individualitzat en els quals hi ha un fisioterapeuta dedicat a fer-los una reeducació a l'esforç, no és que sigui un entrenament, sinó una reeducació a l'esforç, de tal manera que ells puguin anar aconseguint objectius molt concrets i molt senzills. A lo millor anar a fer la compra, a lo millor poder anar d'una excursió, poder acabar un partit de futbol, coses senzilles que hauria de fer una persona normal i que ells no podrien fer fins ara. Perquè sense tractament de fisioteràpia, sense practicar esport, la fibrosi quística és una malaltia incapacitant. Totalment, és a dir, se van degenerant els sistemes respiratori principalment, el digestiu, llavors tot això és un cercle viciós, quan un comença amb respiratori normalment acaba tenint problemes de digestiu, si tens digestiu, perquè depèn de la mutació que tinguis, que n'hi ha de més de 2.000 mutacions conegudes, tens uns símptomes o uns altres, però en el final quasi tots tenen un poquet de tot, no? Entonces, a partir d'aquí, el que has de fer és fer tot el que tinguin els metges, fer molta fisioteràpia per fer net del teu cos aquestes secrecions que són molt espesses i s'aferren, i si nosaltres tossim i expectoram aquesta mucositat, ells no poden treure, en la fisioteràpia sí poden treure aquesta mucositat, i alliberen aquestes vies aèries i digestives, de tal manera que llavors puguin fer aquesta activitat física amb una saturació d'oxigen en sang normal, perquè ja la tenen baixeta, però amb aquest alliberament d'aquestes secrecions poden fer més activitats que antes no podien fer. Quantes persones hi ha a Balears aproximadament afectades? Que coneguem, 58. Segons les estadístiques diuen que n'hi hauria d'haver entre 80 i 90. Llavors nosaltres el que fem és organitzar molts esdeveniments, sobretot esportius, per tal que la societat conegui els símptomes de la fibrosi quística i puguen detectar aquests casos que han nascut abans de l'any 2000 a Balears, perquè des de l'any 2000 se fa la prova d'estaló allà on se comprova la fibrosi quística. Per tant, tots aquells que hagin nascut l'any 2000 i la tinguin, potser no estiguin diagnosticats. La Fundació Respiralia es hereva, podríem dir, companya o sòcia de l'Associació Balear de la Fibrosi Quística, que una vegada més era una associació que va néixer per voluntat dels pares. Són moltíssimes les entitats que a Balears atenen persones amb discapacitat o amb patologies o malalts que neixen per voluntat pròpia d'un grup de pares. Sobretot per desconeixement i por a lo desconegut, perquè l'any 89 se va descobrir el gen que provoca la fibrosi quística, però fins a la data que va ser quan se va crear l'associació Balear de Fibrosi Quística no se sabia res, deien que tenia una malaltia que no tenia cura i que no tenien eines per combatir-la. Llavors els pares van començar a unir-se i van començar a fer coses amb els metges, anar a congressos, anar a seminaris, inclús pagant els metges perquè poguessin anar a congressos, cosa que antes no se podia fer perquè no hi havia recursos i tal. Llavors els pares se van unir per fomentar això i llavors ja més endavant, l'any 96, se va començar amb el programa de fisioteràpia. Un dels programes que desenvolupa la Fundació Respiralia és aquest de kinesiologia aplicada a la fibrosi quística. Què és exactament aquesta activitat? La kinesiologia, sense que jo sigui fisioterapeuta ni metge, ho explicaré de forma senzilla, és una tècnica que contempla en el pacient d'una forma completa, és a dir, la part química, la part emocional, la part física, és un tot. Llavors se fan una espècie de tècniques que intenten evitar que hi hagi geopaties, és a dir, molta gent no dorm bé
porque a lo mejor no tiene el llit bien orientado, o está un puesto, o tiene falta de alimentos, o menja alimentos que le provoquen una disfunción. Y estas técnicas lo que hacen es decir, bueno, tú no habrías de menjar aquest determinado nutriente porque no te fa bé. Habrías de cambiar aquest alimento por un otro, por ejemplo, escalza llet. Hay veces que en els al·lots no es diva tan bé la llet, entonces escalza es molt necessari, però s'ha d'aprendre d'altres maneres. Entonces, la kinesiologia el que fa és dir en el usuari de fibrosi quística, canvia els teus hàbits. Ara anem a provar això i la veritat és que hem trobat resultats molt positius en bastant d'usuaris. En un tractament global. Global, totalment. Parlàvem abans de la vinculació que té la Fundació Respiratòria amb l'esport, una de les activitats més conegudes que, diríem, proporciona i que sponsoritza la Fundació Respiratòria a Volta nedant a Formentera, que es fa aquest estiu. Però ara, per exemple, ahir va ser el Dia Nacional de la Fibrosi Quística, dia 22. Avui és el Dia del Llibre, per cert, molts anys als Jordis i les Jordines. I dia 2 de maig es fa una activitat que és combinar Zumba, sí, la Fundació Respiratòria contra la fibrosi quística. Li han dit respira Zumba, perquè respirar és el que més costa una persona amb fibrosi quística, doncs respira Zumba contra la fibrosi quística, serà el 2 de maig en el poliesportiu Germans Escales, és un dissabte, de 11 a 1. Hi ha tota la informació i les inscripcions en la nostra web www.respiralia.org. I la veritat és que tenim molta il·lusió perquè participen tots els quatre principals gimnasos de Palma i esperem que puguem tenir tot el recolzament de la societat, com sempre tenim quan fem un esdeveniment. I és una cosa més de les que l'han fent a l'hora que els nens amb fibrosi quística puguin tenir objectius. Bueno, vaig intentar ballar, si no poden les dues hores, doncs que ballin mitja hora. I entonces intentar combinar persones amb fibrosi quística amb la resta i veure que tots poden fer el mateix. Que hi hagi una entitat com Fundació Respiratòria que fa activitats com aquesta Volta a Formentera, que es fa de dia 3 a dia 5 de juliol d'enguany, que es facin aquest certamen de Zumba, d'aquest ball, que es facin tota una sèrie d'activitats, demostra que sense la connexió a través de voluntaris, a través de persones que sense afany de lucre ajuden entre les entitats i la societat, és a dir, oblidant un poc les administracions, és impossible funcionar. Jo crec que a més és bàsic. O sigui, això de la idea de viure de subvencions jo crec que és obsoleta. Gràcies a Déu, la Fundació Respiratòria més d'un 90% se financia de forma privada a través d'organitzacions d'esdeveniments i col·laboracions amb empreses. Avui estem xerrant de Zumba, doncs hi ha quatre gimnasos que s'han oferit, persones que tenen la seva vida i diuen, bueno, aquestes dues hores vos dedicarem a vosaltres. Els voluntaris són fonamentals, nosaltres tenim un equip de 50 voluntaris, però és que tenim metges, tenim gent que fa feina a un bar, gent que és enfermer, gent que és fisioterapeuta i gent que ve a fer bocadillos. Tot això te dona una idea que la gent se volca i gràcies a aquesta predisposició a ajudar, la Fundació Respiratòria pot subsistir. No subsistir, sinó que hem passat la crisi, o estem passant la crisi, sense haver de tancar, que avui en dia ja és molt dir, perquè hi ha hagut associacions que han hagut de tancar. Nosaltres, ja dic, hem enfocat la col·laboració empresarial i sobretot de la societat balear com a eina per poder subsistir. L'any que ve feix 10 anys, teniu res preparat? No encara, però segur que farem alguna cosa. Nosaltres cada any innovam i de fet aquest estiu, a part de la Volta a Formentera, ara estem preparant un concurs hípic de salt a nivell nacional aquí a Palma, en la col·laboració d'una empresa de Palma, un club hípic de Palma, que diu, nosaltres ho fem per vosaltres, i més coses que farem, evidentment, però la veritat és que sempre estem innovant, és una de les nostres característiques. I amb aquest missatge d'innovació i esperança i oportunitat per a les persones que pateixen fibrosi quística, acabem aquesta entrevista amb en Carlos Pons, a qui agraïm la seva atenció i que hagi vengut aquí a l'estudi de TV3. Gràcies. Moltes gràcies, Joan. I que vagi bé tot el Zumba i totes les activitats que teniu previstes per aquest estiu, que n'hem parlat un poquet en aquesta entrevista. Ara arriba el moment de Salut i Força, cas de caire sociosanitari, i després, poc abans de les dues del migdia, el Notícies Migdia en tota l'actualitat de les Illes Balears, d'Espanya i del món. Nosaltres ho deixem aquí, tornant demà a la mateixa hora amb més informació. Gràcies per la seva atenció i que acabeu de passar un bon dia del llibre. Adéu.